Hola, soc la Núria Balliu i avui farem Mindfulness a la naturalesa, però a distància. Aquest és en Rocky. Està molt content aquests dies perquè estem 24 hores amb ell, és a dir, que és el gos més feliç del món, com tants gossos, m'imagino, durant aquest període de confinament. Avui el que m'agradaria destacar és el tema de la presència, sí? Que la meditació, igual que el ioga, ens ajuda a estar presents. Aquests dies complicats és molt important, ens ajuda molt el fet d'estar presents, perquè probablement en aquest moment present estem bé, però és fàcil que la situació que estem visquent ens faci sentir angoixa en alguns moments a causa dels pensaments que tenim, bàsicament. Quan la nostra ment està recordant coses del passat que ens generen dolor o està preocupada per coses del futur, això fa que sentim com si ho estiguéssim visquent en aquell moment. Per tant, la reacció del cos és la mateixa només pel fet de pensar-hi. La meditació ens ajuda precisament a despejar la ment i viure el moment present, amb més fluïdesa, amb més calma. Molt bé, doncs anem a començar aquesta meditació. Us faltarà 3 mantes, una màrfega o esterilla, també podeu fer-ho amb una manta, si no teniu màrfega, amb una manta directament al terra, i res més, només això. Espero que ho aneu a buscar i ens tornem a trobar d'aquí un moment. D'acord, aleshores, una de les mantes la podeu posar a sobre la màrfega. Amb aquesta mida, la poseu aquí per assentar-vos-hi a sobre. L'altra manta, d'aquesta mida més o menys, serà la que fareu servir com a coixí. Si no teniu coixí, si teniu un coixí també podeu agafar un coixí de meditació, un zafu. Aleshores aquesta altra manta, que farà de coixí de meditació, la cargolem i ens assentem a sobre. Per últim, posem els genolls al terra. Si aquesta postura us costa, podeu seure directament en una cadira, d'acord? O bé, seure en la postura que fem habitualment a ioga i posar 2 totxos a sota els genolls. Perquè si els genolls no toquen al terra, ens podem lesionar les angonals en cas d'estar-hi molta estona. Per tant, si hem d'estar mitja hora meditant amb els genolls enlairats, posem-hi un parell de totxos o unes mantes cargolades per apoyar-los. La tercera manta ens serveix per tapar-nos. El fet de tapar-nos també ajuda a mantenir l'escalfor i que la musculatura estigui més flexible. I doncs una vegada estem així, cal que sigui una postura atenta, però relaxada alhora. Ubiquem les mans a sobre les cuixes. Les podem posar directament a sobre les cuixes o bé apoyades a la falda, apoyades aquí, sobre les angonals, amb els palmells junts mirant cap al sostre i els dits grossos tocant-se. Una vegada tenim aquesta postura, podem tancar els ulls i començarem aquesta meditació que estarà dividida en 3 fases d'uns 10 minuts cada fase. Al final de cada fase ho indicarem
amb un toquet de campaneta. Sentint com les parpelles descansen, relaxades. La pell de la cara també està relaxada. I observem mentalment la postura, des dels peus, un davant de l'altre, amb les cames doblegades. La pelvis que s'apoya sobre la manta o el coixí. I l'esquena recta, vertical, que puja cap al cel, cap al sostre. Sentim la columna, com s'estira. Resseguim vèrtebra per vèrtebra. Fins a arribar a les cervicals. Les espatlles estan relaxades i obertes. I el cap s'apoya al final de la columna vertebral, també en direcció al sostre. La pelvis va cap al terra i el cap va cap al sostre. I la barbeta lleugerament cap al pit, pràcticament sense que es noti aquest moviment, és només la direcció, per estirar bé les cervicals. Connectem ara amb la respiració. I anem a provar de mantenir aquesta postura, almenys aquests minuts que dura la primera fase, aquests 8 minuts. Si som novells, si som experts, probablement mitja hora se'ns faci curt. Connectem amb la respiració, observant com entra i com surt l'aire. Podem sentir la temperatura a les narines, el fred de l'aire quan entra i quan surt. Potser el petit moviment que fan les narines a l'entrar i al sortir l'aire. Anem posant atenció en aquestes petites diferències en l'entrada i en la sortida de l'aire.
És possible que els pensaments apareguin i que la ment guanyi intensitat en algun moment. Quan us en dongueu compte d'això, senzillament torneu a la respiració, amb amabilitat, sense criticar-vos o jutjar-vos per això. Seguiu ara tot el recorregut de l'aire quan entra, canvia de sentit i torna a sortir. Observeu també ara com hi ha una petita pausa abans de la inspiració. Una vegada heu tret tot l'aire, hi ha una petita pausa i tornem a inspirar. Poseu l'atenció en aquesta pausa.
tocat justament les campanes, per casualitat, quan necessitava marcar aquests 10 minuts, per tant, ens han fet aquest servei. Seguim amb 10 minuts més, seguint amb l'atenció a la respiració, comptant ara cicles de respiració conscient, inspirant, canviant de sentit, pausa, inspirant, canviant de sentit l'aire, quan acaba de sortir tot l'aire, pausa, i anem comptant fins a 10 cicles de respiracions. Comptem ara fins a 5 respiracions conscients. Molt bé. Està bé veure com la vida segueix. Al nostre entorn passen coses. Anem a posar ara aquesta mirada de presència a sorolls que anem sentint al nostre entorn. Poden ser del mateix vídeo. No sé si vosaltres sentiu els ocells, si hi ha algun soroll de fons a casa vostra, se senti. Senzillament posant atenció a l'oïda, sense jutjar el soroll, senzillament observant si són aguts, si són greus. Imagineu per un moment que no sabeu quin tipus de soroll és ni qui el fa i que senzillament observeu el to, el volum, el ritme. I si apareixen pensaments, senzillament observem. Quan ens en donem compte,
observem que ha aparegut un pensament o observem que ens hi hem quedat aferrats i tornem a l'exercici de posar atenció als sorolls. És difícil de vegades escoltar sense quedar-nos aferrats en pensaments. Pot ser que els sorolls ens portin a un judici, a una interpretació. És molt interessant el procés que fem a nivell mental d'anar lligant sensacions, estímuls amb pensaments i de com aquests pensaments també van associats amb emocions. Aleshores, senzillament es tracta d'observar què és el que ens ha passat i tornar a la sonoritat del nostre entorn o del vídeo. Anem a observar ara sensacions corporals. És probable que la postura, si no hi estem habituats, comenci a fer-se pesada, que hi hagi algun dolor a algun lloc. Senzillament observem amb una actitud de presència aquell dolor, aquella molèstia. Les sensacions corporals que vagin apareguent també poden ser gana, picor. I podem observar mentalment la picor, per exemple. Repetir mentalment picor, picor i deixar que passi, deixar que aparegui una altra sensació corporal.
Molt bé. Entrem a la tercera i última part de la meditació d'avui. Si la postura s'us fa insuportable, esteu patint, ja hi ha prou patiment a la vida, per tant, jo us recomano que agafeu una cadira o que canvieu la postura, que trobeu una postura que sigui còmoda per vosaltres. I si esteu bé, sostenint la postura amb dignitat, tot i que pugui ser incòmoda, podem seguir aquests 10 minuts més amb la mateixa postura. Us convido ara a posar l'atenció, centrar l'atenció en les emocions que apareguin, sense quedar-nos-hi aferrats. Pot passar que hi hagi una absència total d'emocions que no sentim. Doncs observarem aquesta absència, si ens passa això, també sense jutjar-nos, sense criticar-nos, sense buscar interpretacions. Senzillament és observar el moment present. No cal buscar, no cal insistir, és només estar oberts al que pugui aparèixer. Pot ajudar a relacionar l'emoció amb una sensació corporal. Pot ajudar a localitzar el sentiment o l'emoció en una part del cos. I també podeu observar si són emocions, sentiments agradables o desagradables. Podeu tenir un sentiment de joia, que pot ser que vagi associat a una sensació corporal d'obertura al pit. També podeu tenir un sentiment d'angoixa, potser localitzat a la panxa o aquí sota el pit. Està bé. Sigui el que sentiu, benvingut és. Sense jutjar-ho, ho observem.
i deixem que tal i com ha arribat se'n vagi. Si us costa centrar-vos perquè no esteu habituats a observar emocions i veieu que perdeu el fil de la meditació, podeu utilitzar la respiració com a refugi. Posar l'atenció a la respiració us pot ser útil durant les meditacions per recuperar l'atenció, per concentrar-vos en el moment present. També us pot ser útil al llarg del dia. Quan veieu que la ment guanya intensitat i que això us està generant emocions desagradables que us fan sentir, us generen malestar, podeu utilitzar la respiració com a refugi. Posar atenció a la respiració, com entra i com surt l'aire, durant una estona. Si esteu experimentant en les emocions del moment present, podeu seguir un minutet més experimentant això. Anem a fer un petit escàner de la postura per anar acabant. Observant des dels peus, cames, genolls, cuixes, la pelvis que s'apoya sobre la manta, el tronc que puja recte cap al sostre, les espatlles relaxades i obertes, els braços cauen relaxats, amb les mans a sobre les cuixes o davant del melic, i el cap s'apoya sobre la columna vertebral, amb la barbeta molt lleugerament inclinada cap al pit. Dibuixem un petit somriure. Que ens permet connectar amb una sensació de benestar. Relaxem els ulls, la llengua, les parpelles. Fem 3 o 4 respiracions profundes, deixant anar tot l'aire fins que no puguem deixar anar més aire per
tenir així una sensació de calma. Ajuntem els palmells a davant del pit, connectant amb el batec del cor. Sentint la vida, que malgrat la situació segueix, la vida segueix per la majoria de nosaltres. Tornem les mans a sobre les cuixes, inclinem lleugerament el cap i obrim els ulls. Molt bé, doncs espero que us trobeu ara en un altre estat, diferent del que teníeu fa mitja hora, potser. M'ha agradat molt acompanyar-vos aquesta estona. Us faig un parell de recomanacions abans d'acabar el vídeo. A nivell de seguir amb la vida precisament aquests dies, doncs mirar de seguir les rutines al màxim que pugueu. Si no teniu feina, perquè us heu quedat sense feina o perquè treballeu d'alguna cosa en la que aquests dies no podeu treballar, doncs inventeu-vos rutines, però és important que seguiu amb les rutines establertes tant com pugueu, igualment els nens, i fer una diferència entre setmana i caps de setmana, per exemple, a nivell d'horaris, d'anar més relaxats o de fer manualitats al cap de setmana i deures entre setmana, mirar de dividir una mica i sobretot, no mireu les notícies, sí? Viviu el moment present. A casa probablement esteu bé, teniu de tot, gaudiu del moment present i oblideu-vos de notícies catastrofistes que no us aporten massa res. El dia que s'acabi el confinament segur que us en enterareu. Reduïu WhatsApp, reduïu notícies. Moltes gràcies. M'oblidava d'una cosa. M'oblidava d'una cosa que és que podeu seguir en David Lloret de l'espai de ioga de Girona a través del canal que té a YouTube. Espai de ioga, YouTube. I també podeu trobar més informació sobre com afrontar aquesta situació a la meva web, nuriabelliu.com. D'acord? Doncs que tingueu molt bon dia. Moltes gràcies.